Hola, en esta segona part del tema de les peptidoteques combinatòries anem a centrar-nos en la síntesi química de peptidoteques, és a dir, anem igualment a generar grans nombres de seqüències diferents, però en lloc de que siguin sistemes biològics els que expressen estos pèptids, anem a fer-ho químicament. I per això us he d'explicar un poc en què consisteix la síntesi química de pèptids que bé, es basa en el que s'anomena com a síntesi en fase sòlida, per a la qual bé, teniu en la part superior de la imatge un esquema de com són els aminoàcids, simplement per a recordar-vos que tenen un grup amino i un grup carboxil que teniu colorejats, com sempre, de blau el nitrogen i els oxígens de roig. Bé, la síntesi química va ser possible gràcies a el poder utilitzar resines en les quals podem fer el creixement dels pèptids i per a que aquesta síntesi pugui combinatorialitzar-se, és a dir, augmentar el número de combinacions possibles, se va introduir en els anys 80 un concepte que s'anomena síntesi en fase sòlida en bossetes com de te. Vos heu d'imaginar com si foren bossetes de te, de fet tècnicament s'anomenen tea bags, i això són unes bolsetes de materials resistents als dissolvents orgànics, com polipropilè i coses així, en el qual, en l'interior d'aquestes bossetes, com la que teniu en l'esquemeta de la imatge, doncs tenim una resina en la qual aniran creixent els pèptids, és a dir, s'anirà sintetitzant químicament l'enllaç peptídic. En l'esquema teniu com seria el procés de la síntesi, bueno, el component inicial, la resina, que està representada en aquesta imatge en l'esfera eixa que teniu de color verd i bueno, doncs les resines són com d'agarosa o algun polímer que siga relativament inert, en el qual n'hi ha que unir un espaiador que està modificat amb un grup químic sobre el qual és en el que se farà el creixement del pèptid. Aquest grup químic, en aquest cas, és un grup FMOC, que és un grup protector per a protegir el grup reactiu. Globalment, a tot això és el que anomenem resina i bueno, doncs, sobre aquesta resina és on se van realitzant els distints passos del procés de la síntesi química de l'enllaç peptídic. En l'esquema que teniu ara en la part de baix s'esquematitza com és la síntesi en fase sòlida. De nou teniu ahí la boleta esquematitzant la resina, en la qual té un linker, que el teniu ahí anomenat com a peptide linker, que està protegit en un grup químic, i s'afegeix el primer aminoàcid en el qual per evitar que reaccioni a través del seu grup alfa-amino, este grup alfa-amino està protegit en el grup FMOC que vos comentava baix i que ahir el teniu sombrejat sobre fons blau. Bé, per tant, l'aminoàcid que anem a afegir s'unirà a la resina a través de l'extrem del seu carboxilo terminal, quedant unit, com veieu, en la imatge de la dreta. Volia fer-vos un poc d'èmfasi en això perquè, al contrari del que estem acostumbrats, ja que el ribosoma sabeu que sintetitza des de l'amino terminal cap al carboxilo terminal, en el cas de la síntesi química realment el que tenim és una resina, com teniu ahí, que té un linker i el primer aminoàcid que li afegim reacciona per al seu extrem carboxilo terminal. De manera que quan afegim un segon aminoàcid, i això seria l'aminoàcid N-1, com teniu a la imatge, i així successivament. Un següent seria N-2 i un següent N-3. Què vull dir en això? Bueno, doncs que quan ja tenim el pèptid sintetitzat, n'hi ha que escindir-lo de la resina, n'hi ha que tallar-lo de la resina i aleshores passem a tindre, per exemple, en aquest esquema, passaríem a tindre un tetrapèptid, perquè hauríem fet aquest procés de síntesi de l'enllaç peptídic
de forma consecutiva 4 vegades, però el que vull que vos fixeu és que el primer que havia entrat en realitat és l'últim, és el carboxilo terminal, en aquest cas seria el quart aminoàcid, l'anterior seria el tercer, el segon i el primer. Això és rellevant per al que vaig a mostrar-vos després en algun exemple i per això volia fer-vos un poc d'èmfasi en el fet de que el creixement dels pèptids se fa des de l'extrem carboxilo terminal. Bé, si mirem el procés des del punt de vista químic, del protocol des del punt de vista químic, amb una miqueta més de detall, doncs el que tindríem és una resina, que ahir la teniu en la seva exemplificada en la boleta, que té el linker, que funciona com a espaiador, i el grup protector FMOC. Aleshores, el primer que n'hi ha que fer és solvatar la resina en una sèrie de dissolvents orgànics, no és important, és dimetilformamida, etc. És un protocol absolutament estandarditzat. I una vegada tenim solvatada la resina, el que fem és desprotegir el grup FMOC, que vol dir que al linker li hem de llevar el grup FMOC per a que siga susceptible de que li entre qualsevol aminoàcid. De manera que passem a tindre la resina en eixe espaiador i ara l'espaiador, fixeu-vos que té un grup amino que és susceptible d'unir-se a un aminoàcid. En aquest punt, el que se fa és, una vegada s'ha desprotegit el grup FMOC, químicament hem de comprovar que efectivament la resina ha perdut aquest grup FMOC. I això se fa en un test que és qualitatiu i quantitatiu, és a dir, n'hi ha que assegurar-se que en una coloració que tinc el grup FMOC, doncs, en una coloració que identifica si el grup FMOC ha saltat o no, si ens dona negatiu, és a dir, que no ha saltat, aleshores n'hi hauria que repetir este pas de desprotecció. En el cas de que isca positiu, és a dir, que ens hem assegurat de que el linker ha perdut el grup FMOC, ahir ja li podem afegir el primer aminoàcid, que tal qual vos he explicat en l'anterior imatge, en realitat seria l'últim, i si vos fixeu en la imatge, aquest grup FMOC, aquest aminoàcid estaria protegit a la seva vegada per el seu grup FMOC, per el grup químic FMOC. D'altra banda, també vos l'he posat en la part de dalt de la dreta per a que vegeu de quin grup es tracta. Aleshores, el que faria és acoplar-se el primer aminoàcid. Aquest primer aminoàcid que tindria el carboxil lliure s'uniria al linker, que està preparat en l'amino lliure, i tindria l'amino de l'aminoàcid protegit en el grup FMOC. Una vegada hem entrat el primer aminoàcid, se fan els rentats necessaris, s'elimina l'excés d'aminoàcid i de reactius i se torna a desprotegir el grup FMOC per a comprovar que tenim el primer aminoàcid ben incorporat. Se repeteix aquest test qualitatiu i quan és adequat, quan hem comprovat que hem desprotegit bé l'FMOC, entraria el segon aminoàcid i així successivament de manera cíclica. Bé, aquest és el procés més o menys global i és el procés que se gasta per a la síntesi de pèptids de forma aleatòria i combinatoritzats. Aleshores, el que vaig a mostrar-vos ara és com se faria una col·lecció de pèptids senzilla per a que vegeu que el número de seqüències possibles és molt elevat en pocs números d'aminoàcids. Per això he agafat un exemple relativament senzill en el que només anem a afegir tres aminoàcids, tres tipus d'aminoàcids. El que teniu és la boleta verda simbolitza la resina, com hem vist abans. Imagineu que ja està en el linker adequat per a que li puguem afegir els aminoàcids en cada un dels passos del procés de síntesi. Bé, doncs el procés començaria en tenim la resina, una quantitat determinada de resina, i el que s'exemplifica en la imatge és que s'agafaria aquesta resina i se dividiria en tres parts equivalents, és a dir, se pesa la resina en tres vials diferents i a cada una d'aquests tres vials se li afegeix un aminoàcid.
En aquest cas, a la resina de l'esquerra, que en realitat són moltes d'eixes boletes, com d'agarosa que vos he dit abans, derivatitzada, doncs a aquest primer montonet se li afegeix alanina com a aminoàcid. A la resina que teniu enmig, doncs se li afegeix un altre aminoàcid, per exemple, lisina, i a la que teniu a la dreta un altre aminoàcid, per exemple, glutàmic. De manera que ahir tindríem 3 grups de resines. En uno tenim que hauria entrat, si el procés de la síntesi que hem vist abans s'ha fet correctament, en un hauria entrat alanina, en el d'enmig hauria entrat lisina i en el de la dreta hauria entrat glutàmic. Doncs bé, el que se fa és, una vegada hem incorporat el primer aminoàcid, el que se fa és juntar aquests tres grups de resines. Val? Aquests T-bags que hem vist abans, hauríem fet la síntesi d'afegir l'alanina o afegir la lisina o afegir el glutàmic en 3 bolsetes, en 3 reaccions independents, i el que se fa després és juntar-les. Aleshores, si les juntem, l'aminoàcid que ha entrat ja no sabem quin és. Pot ser alanina, o pot ser lisina, o pot ser glutàmic. D'acord? I això és el que se simbolitza ara en l'esquemeta. Què fem? Pues de nou tornem a fer 3 montonets. Ixa resina que té o bé alanina, o bé lisina, o bé glutàmic, se divideix en 3 grups, en els quals en cadascun dels 3 tenim resines que tenen alanina, resines que tenen lisina i resines que tenen glutàmic. D'acord? Això és el que se simbolitza en la imatge. I a continuació què fem? Bueno, ara n'hi ha que entrar-li el segon aminoàcid. Imagineu que tot això de l'EFMO que vos he contat abans ja ho hem fet correctament, afegim el segon aminoàcid i ara és el montonet de la resina de l'esquerra li afegim una altra vegada alanina. A la resina d'enmig li afegim lisina i a la resina de la dreta li afegim glutàmic. D'acord? De manera que el segon aminoàcid, fixeu-vos que quan entra el segon aminoàcid, doneu-vos compte del que apareix. El que apareix és, en la columna de l'esquerra, la resina té en la posició segona, tots tenen alanina. Veu ahir que la boleta tots és groga, però la primera no sabem quina és, perquè aquesta alanina se pot haver incorporat sobre una alanina prèvia o sobre una lisina prèvia o sobre un glutàmic previ. D'acord? Mentre que en la segona posició, en la columna central, el que tindríem és el mateix, però ara el que entra com a segon aminoàcid és la lisina i de nou no sabem sobre quin aminoàcid s'ha acoplat. Pot ser sobre alanina, sobre lisina o sobre glutàmic. I el mateix en la columna de la dreta. D'acord? Bé, doncs ara, si aquests 3 grups de resines o montonets de resines els tornem a juntar, fixeu-vos que tenim una col·lecció de dipèptids units a resina. I aquests dipèptids quan són? Bueno, doncs com que només hem estat treballant amb 3 aminoàcids, és a dir, amb alanina, amb lisina i amb glutàmic, i només els hem combinat en 2 posicions, el que tenim és 3 elevat a 2, que és igual a 9 combinacions, com podeu veure en la imatge. És a dir, podem tindre 9 combinacions de alanina-alanina, alanina-lisina, alanina-glutàmic o lisina-alanina, lisina-lisina, lisina-glutàmic i així successivament. És a dir, 9 tipus diferents de dipèptids units a resina. Què fem a continuació? Doncs de nou, aquesta resina se divideix en 3 parts, una altra vegada, i a cadascuna d'aquestes parts, a una li afegirem alanina, que seria el grup de dalt, a l'altre montonet li afegiríem lisina, que seria el grup central, i al tercer li afegiríem glutàmic, que seria el grup de baix. De manera que passaríem a tindre, si aquestes mostres les tornem a juntar, passaríem a tindre, en aquest cas, 3 aminoàcids diferents en 3 posicions diferents, 3 elevat a 3 igual a 27 combinacions diferents. Si vos fixeu en l'ordre que n'hi ha ahir, doncs tindríeu tripèptids que serien alanina, alanina, alanina el primer, alanina, alanina, lisina el segon, alanina, alanina, glutàmic el tercer, alanina, lisina, alanina el quart i així successivament. D'acord? Si aquests 27 tipus de resines diferents que tenen tripèptids diferents les tornem a juntar, les tornem a separar en 3 montonets i a cadascun d'aquests 3 montonets li afegim de nou un aminoàcid diferent, el que tindríem és
un grup en el que el quart aminoàcid seria tota alanina, un altre en el que el quart aminoàcid seria tot lisina i un altre en el que el quart aminoàcid seria glutàmic. I això faria 3 aminoàcids en 4 posicions, doncs seria 3 elevat a 4 igual a 81 seqüències diferents. És per a que vegeu el número de seqüències diferents. Fixeu-vos que estem treballant només en 3 aminoàcids, alanina, lisina i glutàmic, però podríem haver-ho dividit en 20 montonets a la resina i tindre en cada posició cadascun dels 20 aminoàcids naturals, en el qual tindríem, només per a un tetapèptid, tindríem 6 elevat a 4 combinacions diferents, és a dir, un nombre molt més gran. Doncs bé, eixa és la forma en la que se sintetitzen químicament els pèptids de seqüències variades i per a utilitzar-los en el laboratori per a fer assajos funcionals n'hi ha almenys 2 possibilitats diferents que vaig a explicar-vos a continuació. El primer d'aquests 2 mètodes s'anomena com a mètode iteratiu i us he fet un altre esquemeta per a que entenguem el que vol dir. Bé, fixeu-vos, el que teniu és botelletes diferents, en cadascuna de les botelletes diferents, ara sí que ja anem a treballar en els 20 aminoàcids naturals, la boleta de color verd segueix exemplificant la resina perquè fora senzill i per a que el procés siga més fàcil de veure vos l'he esquematitzat utilitzant només la síntesi de tripèptids, és a dir, anem a imaginar-nos que estem sintetitzant tripèptids de seqüència desconeguda o de seqüències variades i que volem que tinguin una funció. Volem veure quin d'ells té una funció concreta. Bé, en què consisteix el mètode iteratiu? Bueno, el mètode iteratiu el que consisteix és que la informació del primer dels assajos s'utilitza per al segon i la informació del segon per al tercer. És a dir, és un procés més o menys seqüencial, vaja, el que vol dir iteratiu. Com treballaríem en aquest tipus de peptidoteques en mètode iteratiu? Bueno, el que faríem és el següent. Imagineu-vos que tenim els 20 aminoàcids naturals que s'utilitzen per a sintetitzar tripèptids de seqüència desconeguda. I aleshores el que es fa és, en el primer pas de la síntesi, en les posicions C-terminal i la posició d'enmig, el que se fa és, en aquest procés de química sintètica que us he explicat abans, el que se fa és gastar mescles equimoleculars dels 20 aminoàcids naturals. És a dir, la X el que simbolitza és que no sabem quin aminoàcid està en aquesta posició. D'acord? Per tant, el que faríem en el mètode iteratiu és en una síntesi química de tripèptids, doncs el que tindríem serien 2 posicions que conforme ho teniu en l'esquema serien la segona i la tercera, en les quals no sabem quin aminoàcid n'hi ha. És a dir, pot haver qualsevol dels 20 naturals perquè el que se fa a l'hora de sintetitzar-lo és gastar, com vos dia, mescles equimoleculars dels 20 aminoàcids. En canvi, quan ja tenim aquestes 2 posicions sintetitzades, en les quals no estan definides ninguna de les posicions, la resina s'ajunta i millor dit, la resina se divideix en 20 reaccions diferents. A cadascuna d'aquestes reaccions, ara sí, s'afegeix un aminoàcid concret. Aleshores, en la primera de les peptidoteques posaríem alanina, en la segona posaríem cisteïna i així successivament fins a, per ordre alfabètic, fins a tirosina, que seria l'última. I això és el que se simbolitza en aquestes 3 botelletes que teniu ahí. Una vegada sintetitzats, trencaríem del línquer i purificaríem i obtindríem els pèptids i això és el que analitzem en l'assaig biològic. Imagineu-vos un assaig biològic, el que volem, per exemple, és augmentar una activitat enzimàtica. Volem saber quin d'aquests pèptids pot funcionar, per exemple, com un efector al·lostèric que augmenta l'activitat enzimàtica. Doncs bé, això vol dir que hem de tindre un assaig biològic en el que assajar aquestes mescles de pèptids. Si us fixeu, el que tenim són 20 mescles. En la primera d'aquestes 20 mescles tenim alanina en la primera posició i no sabem l'aminoàcid que ocupa la segona i la tercera.
En la segona tenim cisteïna en la primera posició i no sabem el que tenim en segona i tercera, etc. El que vull dir és que tenim 20 mostres diferents. Val? I aquestes 20 mostres diferents s'assagen en un assaig biològic i imagineu que en aquest assaig biològic el que trobem és que n'hi ha una de les peptidoteques, per en aquest cas la de l'alanina, que dona una activitat més gran que les altres. Val? Per això la he coloritzada de color blau. Doncs què faríem ara? Ara el que sabem és que un tripèptid que tinga alanina en la primera posició funciona millor per aquest hipotètic assaig biològic que estem estudiant, que estem interessats. D'acord? Aleshores, aquesta informació la utilitzarem per a tornar al laboratori de química sintètica i sintetitzar la següent col·lecció de pèptids. Què faríem ara? Doncs bé, el que faríem ara és tornar al laboratori de química i posaríem en la primera posició, per a totes les peptidoteques posaríem alanina, perquè és el que millor ha funcionat en el primer assaig. D'acord? Aleshores, el que faríem és 20, una altra vegada, 20 peptidoteques diferents en les que totes porten en la primera posició alanina, en la última posició totes una mescla equimolecular dels 20 aminoàcids naturals, és a dir, la primera posició i la última són la mateixa en tots els casos, però la segona posició, de nou, el que faríem és dividir les resines i posar en cada una d'aquestes seqüències l'aminoàcid adequat. Per exemple, en el primer alanina, en el segon cisteïna i així successivament, de nou fins la tirosina que teniu en el vialet que us he dibuixat en la dreta. D'acord? De nou, què és el que hauríem de fer? Bueno, doncs ara tornem a tindre 20 mescles peptídiques i fem l'assaig biològic. Totes elles, fixeu-vos que totes elles tenen alanina en la primera posició, que ara el que anem a definir és la segona posició i que continuarem sense tindre definida la tercera. D'acord? Bueno, doncs fem aquests 20 assajos i d'aquests 20 assajos, de nou, assagem l'activitat i, com veieu ahir, posem per cas que, per exemple, que en aquest cas el pèptid que funciona millor per a l'activitat que estem estudiant és el que té la metionina en la segona posició. D'acord? Aleshores ja sabem dues coses. Ja sabem que alanina en la primera posició i metionina en la segona posició són els que han mostrat una major eficiència. Què és el que faríem a continuació? De nou tornar al laboratori de síntesi química de pèptids i tornar a sintetitzar, però ara ja fixeu-vos que ja no anem a sintetitzar peptidoteques, sinó que anem a sintetitzar pèptids definits. Com van a ser aquests pèptids? Doncs aquests pèptids van a ser 20 pèptids que en la primera posició tots duen alanina, en la segona posició tots duen metionina i en la tercera posició és la que canvien cadascun dels 20, des de l'alanina fins a la tirosina una altra vegada. D'acord? Bé, aquests 20 pèptids, que ara són definits, com vos posa ahir en el tercer cas, se fa l'assaig biològic i imagineu que torna a donar-nos el pèptid que té una major activitat, doncs que té alanina en la tercera posició. De manera que el pèptid definit que millor funcionaria seria un pèptid que duguera un tripèptid que tinguera la seqüència alanina, metionina, alanina. D'acord? Bé, aquest és el mètode de iteratiu per a la desconvolució d'una quimioteca en un assaig biològic. Vos he dit que n'hi havia dos mètodes i el segon mètode és una tècnica que anomenem com a rastreig posicional. Anem a veure quines són les diferències respecte a aquest pèptid, aquesta aproximació, aquest mètode que acabem de veure, l'iteratiu, respecte d'un rastreig posicional. Què vol dir el rastreig posicional? Bé, el rastreig posicional el que vol dir és que la síntesi química més rellevant se fa al principi. D'acord? És a dir, primer se sintetitzen totes les peptidoteques i després s'interpreten els resultats. I per això és important que sapiguem o que puguem definir les posicions que anem a anomenar com a X, en les quals serien igual que abans
posicions totalment randomitzades, és a dir, que podem tindre ahir qualsevol aminoàcid, i anem a definir les posicions que ahir teniu simbolitzades amb una O, que són posicions definides. Què vol dir això? Bueno, doncs que si sintetitzem una llibreria de tripèptids, igual que en l'anterior cas del procés iteratiu, en el cas del rastreig posicional, el que anem a fer són tres de la que anomenem com a subllibreries. És a dir, una primera subllibreria, que és la que tindrà definida la primera posició i totalment aleatoritzades la segona i la tercera. D'acord? I això és el que teniu ahir simbolitzat en una O sub 1, x2, x2, x3. D'acord? Una segona subllibreria en la que tenim definida la posició d'enmig i aleatoritzades la primera i la tercera. I una tercera subllibreria en la que tindrem les dues primeres posicions aleatoritzades i definida la tercera. Aleshores, què és el que farem? Bueno, doncs el que fem és una síntesi conjunta de 20 mescles, cadascuna de les subllibreries, 20 mescles de la primera posició, en les que, si vos fixeu ahir, en cada una d'elles n'hi ha un aminoàcid definit en la primera posició, és a dir, l'alanina, la cisteïna, l'espàrtic i fins a arribar a la tirosina, tant en la primera posició, que teniu ahir representat en la O en roig, com en la segona posició, en la O en verd, o en groc, en la tercera posició. D'acord? Aleshores, el que tenim són 20 col·leccions de pèptids, en el primer cas, que tenim definida la primera posició, 20 més que tenim definida la posició central i 20 més que tenim definida la tercera posició, és a dir, 60 conjunts de llibreries. Bueno, el que fem és assajar cadascuna d'aquestes 20 de manera independent, és a dir, fem 20 experiments per a veure quins són els aminoàcids que funcionen millor en la primera posició. I això és el que se representa en els diagrames de baix, en el diagrama de l'esquerra. 20 assajos més per a veure quin és l'aminoàcid que funciona millor en la segona posició i el mateix 20 assajos diferents per a veure quin aminoàcid és el que millor funciona en la tercera posició. D'acord? Aleshores vull que vos fixeu en les barres i si mirem la primera posició, doncs el que tenim és que n'hi ha dos peptidoteques, la que comença en alanina i la que comença en triptòfan, que donen valors d'activitat molt alts. Veieu les barres en roges? Bé, en canvi, en la segona posició tenim un aminoàcid que sembla que funciona molt millor que tots els altres i és la cisteïna. I en la tercera posició tenim un aminoàcid que també funciona molt millor que els altres i que és en aquest cas l'espàrtic. D'acord? De manera que el que tenim és dos aminoàcids que funcionen bé en la primera posició, un aminoàcid que funciona bé en la posició d'enmig i un altre aminoàcid que funciona bé en la posició tercera. D'acord? Bé, això és un poc, si me deixeu gastar un símil de qualsevol deport en equips, seria la manera de seleccionar els millors, si parlem de futbol per exemple, els millors defenses amb els millors migcampistes i amb els millors davanters, i això ens donaria hipotèticament el millor equip. D'acord? Bé, què és el que faríem a continuació? Bueno, doncs a continuació hem de validar si efectivament els pèptids que se deriven d'aquestes llibreries són els millors. Per això què és el que hauríem de fer? Doncs tornar al laboratori de síntesi, però ara per a sintetitzar pèptids definits. Quins pèptids hauríem de tindre? Hauríem de sintetitzar? Bueno, doncs en aquest cas és molt senzill perquè en la primera posició tenim dues opcions, que n'hi hagi alanina o que n'hi hagi triptòfan. D'acord? Però en la segona posició i la tercera us he ficat un exemple en el qual només tenim una opció. Val? De manera que els pèptids definits que hauríem de sintetitzar en aquest cas, del rastreig posicional d'aquest experiment, seria un pèptid que tinguera alanina en la primera posició, cisteïna en la posició d'enmig i espàrtic en la tercera posició, i un altre pèptid que tinguera triptòfan en la primera posició, cisteïna en la posició d'enmig i espàrtic en la tercera posició. Si l'equip, entre cometes, que hem sintetitzat funciona bé
i aquests pèptids haurien de ser els millors. D'acord? I això és el que ens validaria el rastreig posicional. Bé, doncs per a que vegeu un exemple d'aquest tipus d'aproximacions, vaig a contar-vos un projecte que vam fer fa uns anys en el laboratori i que crec que pot servir-nos per a exemplificar en què consisteix aquest tipus d'aproximacions. En aquest projecte el que ens plantejarem va ser inhibir la fusió de membranes induïda per el virus del SIDA. Sabeu que desgraciadament estem en una onada d'una pandèmia d'un virus que ens ha canviat la vida bastant a tots i per això esteu escoltant així en lloc de tindrem a classe, que és el que ens hagués agradat probablement a tots, però bé, és el que tenim. Què és el que varen fer? Doncs en el virus del SIDA és un virus que s'assembla també un poc al SARS-CoV-2 en el sentit que és un virus que anomenem en envolta membranosa, enveloped virus. El virus del SIDA també és un enveloped virus, és un virus que té el seu material és RNA, però té una envolta lipídica en la qual hi ha algunes proteïnes insertades que són les que van a reconèixer les cèl·lules que han d'infectar. El cicle infectiu del virus del SIDA probablement ja l'heu vist en alguna altra assignatura, simplement recordar-vos que els virus identifiquen els receptors en la cèl·lula, hi ha un procés de fusió de membranes, s'internalitza l'RNA viral, en aquest cas el virus del SIDA sabeu que és un retrovirus, la qual cosa vol dir que s'ha de sintetitzar a partir de l'RNA una molècula de DNA de doble cadena i això internalitzar-se al nucli de la cèl·lula, s'integra en el DNA de la cèl·lula diana, en aquest cas dels linfocits, i una vegada integrat en el DNA cel·lular pot transcriure's i traduir-se, se tradueix com una poliproteïna que després és escindida per una proteasa del propi virus i genera totes les proteïnes del virus que poden fer que se sintetitzen, se reensamblen els virions i que s'alliberen i així se multiplica el virus. Doncs bé, en aquest procés infectiu, les dianes farmacològiques clàssiques, els punts d'intervenció, eren l'intentar inhibir la transcriptasa reversa del virus, aquest procés de còpia d'RNA a DNA. També s'havia utilitzat com a punt d'intervenció inhibir la integrasa, és a dir, l'enzim que facilita que el DNA que s'ha copiat de l'RNA viral s'integre en el DNA de la cèl·lula i, finalment, com que les proteïnes virals se sintetitzen com una poliproteïna llarga que després ha de ser hidrolitzada per una proteasa pròpia del virus, també s'utilitzava com a diana la pròpia proteasa intentant inhibir-la. La qüestió és que nosaltres el que pensàvem és que a més d'aixòs processos podíem intentar inhibir la fusió de membranes dels virus i per això necessite que vegem els components d'aquesta coberta viral amb un poquet més de detall. Ahí teniu la imatge esquemàtica del virus en la que tindríem la volta lipídica del virus ahí de color granate. I en aquesta envolta viral hi ha unes proteïnes que s'anomenen GP41 i GP120 que van a formar aquesta espècie d'espícules en la superfície del virus. Són aquestes proteïnes les que reconeixeran els receptors en les membranes dels linfocits i que induiran el procés de fusió viral. Aquestes proteïnes, GP41 i GP120, realment són glicoproteïnes. Ahí teniu la imatge una mica més detallada i com veieu GP120 interacciona amb els receptors de la membrana dels linfocits, en aquest cas el receptor CD4 i amb l'ajut d'alguns altres coreceptors com els receptors de quemoquines, això facilita la unió del virus. Si mirem esquemàticament aquestes espícules com estan formades, realment això són
estan formades per trímers, que estan formats per associacions, ensamblatges de les dues proteïnes que vos he mencionat, és a dir, 3 monòmers de GP41 i 3 monòmers de GP120 fan aquesta estructura que teniu de manera esquemàtica en la superfície, en la membrana del virus, i aquesta estructura és la que reconeix els receptors. De fet, l'estructura que formen aquestes glicoproteïnes, la GP41 i GP120, s'ha resolt i teniu ahí la imatge vista des de dalt com estan formats aquests trímers. Bé, com aquestes glicoproteïnes fan la fusió de les membranes? Bé, doncs, en aquesta imatge el que teniu és en la part inferior tindríem l'envolta del virus representada en groc i tindríeu sobre aquesta envolta aquestes dues proteïnes a les que m'estic referint, GP41 i GP121. El que teniu en la part de dalt seria la cèl·lula diana, el que jo vos he escrit ahir com a target cell, en la qual estarien els receptors CD4 que els teniu ahí representats en verge. El receptor CD4, fixeu-vos, interacciona amb la GP120 i això produeix un canvi conformacional en GP120 que afecta també a l'estructura de GP41 i això fa que en GP41 s'exposen unes seqüències peptídiques que s'anomenen com a pèptids de fusió. I aquests pèptids de fusió se poden anclar a la membrana de la cèl·lula diana en l'ajut del coreceptor de quemoquines que vos he mencionat abans, i això fa que, si vos fixeu, la membrana viral i la membrana de la cèl·lula que va infectar queden connectades a través d'aquestes proteïnes, de GP41 bàsicament. Ahir GP41 i GP120 fan un canvi conformacional, se forma el que s'anomena com un 6-hèlix bundle, un feix de 6 alfa-hèlix que, si vos fixeu, fa que se plegue GP41 de manera que s'aproximen les membranes. Aquest 6-hèlix bundle s'ha resolt l'estructura. Realment la GP120 i la GP41 són dos proteïnes que provenen d'una pauta de lectura conjunta, la GP120, que és hidrolitzada i genera aquests dos fragments. Com veieu ahir, dins de GP41, en el requadre se simbolitza el segment transmembrana d'aquesta proteïna, que és una proteïna que està ancorada en la membrana del virus, de color negre, i després dos hèlix de color morat i de color blau claret, que són les que formen el plegament, aquest 6-hèlix bundle. Si vos fixeu, cada molècula de GP41 té una hèlix blaveta i una hèlix morada, de manera que conforma trímers, 2x3 són el 6-hèlix bundle al qual m'estava referint. I el que teniu representat de color verd en l'extrem N-terminal de GP41 simbolitza el pèptid de fusió. De manera que, si vos fixeu i seguint el mateix esquema de colors, tindríem el segment transmembrana en negre unit a la membrana del virus, que estaria en la part de baix, i el pèptid de fusió de color verd unit, insertat en la membrana de la cèl·lula diana. Quan s'adopta aquesta estructura que teniu en la part de l'esquerra, això fa que s'apropen les membranes i se permeteix la seva fusió. Bé, aquest procés de fusió de membranes no és exclusiu del SIDA, ocorre també en altres virus, com per exemple el virus de la grip. En el virus de la grip hi ha una hemaglutinina que té una disposició semblant a GP41 i GP120 en SIDA, la teniu ahí esquematitzada, ancorada, com veieu ahí, en la membrana lipídica del virus, i en la part de dalt tindríem la membrana diana. Bé, en el cas de la hemaglutinina del virus de la grip, el que fa és que un canvi de pH, de fet una acidificació lleugera del medi, produeix un canvi conformacional que exposa el pèptid de fusió. El pèptid de fusió s'anclaria en la membrana de la cèl·lula diana i això faria que les membranes, després de sofrir un canvi conformacional, la hemaglutinina, vagin ajuntant-se. Si mirem en una miqueta més de detall, l'esquema seria el que teniu en la imatge. En la part inferior tindríem la membrana del virus, en els segments transmembrana
ancorada la hemaglutinina, quan detecta el seu receptor en la membrana diana, insereix aquests pèptids de fusió de color roig en la membrana diana i el canvi conformacional, que en aquest cas ve donat per la baixada de pH, fa que una proteasa elimine una part de l'hemaglutinina i que s'ajunten les membranes. La conseqüència d'això és que les dues membranes lipídiques s'ajunten i se forma un porus, com el que veieu en la imatge de la dreta. I això facilita el que se pugui introduir en l'interior de la cèl·lula diana el genoma del virus i comença el seu cicle replicatiu. Doncs bé, com vos dia, utilitzant una estratègia de química combinatòria, vàrem intentar inhibir aquest procés de fusió de membranes i que vaig a comentar-vos ara de manera molt resumida. Només dir-vos que ahí teniu l'esquema general en la part de l'esquerra de com seria el procés el cicle vital del virus del SIDA. El que farem inicialment és redactar una patent i a continuació d'això publicar els resultats en una publicació científica que teniu referenciada en la part inferior. En el nostre cas, l'assaig en el qual ens basàvem per a la búsqueda de seqüències peptídiques que pogueren inhibir aquest procés per química combinatòria és un assaig d'alliberament de continguts utilitzant liposomes. La idea és la següent. Fixeu-vos, se tracta de fer liposomes en els quals estan encapsulats dins del liposoma un fluoròfor, en aquest cas l'ANTS, i un quencher, que és el DPX. En les liposomes, quan la concentració de fluoròfor i de quencher és alta, els liposomes, el fluoròfor no emet fluorescència. Diguem que està reduïda la seva fluorescència per la presència del quencher en grans concentracions. Doncs bé, a aquests liposomes, si li afegim el pèptid de fusió, per exemple, del virus del SIDA, la idea és que si el pèptid de fusió permeabilitza la membrana, que és el que facilitaria la fusió, s'alliberaria els continguts i a l'alliberar-se els continguts el fluoròfor ja no tindria el quencher a prop i seria fluorescent. De manera que en un assaig, a mesura que en el moment en què se li afegeix el pèptid, n'hi hauria amb el temps un increment de la fluorescència. D'acord? De manera que podem mesurar aquest increment de fluorescència i si ho fem, per exemple, en funció d'una relació lípid-pèptid, si vos fixeu, quan més pèptid afegim, com que està en el denominador, estem desplaçant-nos en l'eix d'abscisses cap a la dreta, tenim una variació en líquids, en l'alliberament dels fluoròfors. És a dir, quan més pèptid n'hi ha, més líquids n'hi ha, perquè el pèptid indueix la permeabilització de les membranes. Si nosaltres sobre aquest assaig utilitzem una col·lecció de seqüències peptídiques, podem estudiar si alguna d'aquestes seqüències impedeix el procés de fusió de les membranes o el procés de líquids, de permetre l'alliberació del fluoròfor que indueix el pèptid de fusió del virus del SIDA. És a dir, el que se fa en aquests experiments és, per a la mateixa concentració de pèptid de fusió, utilitzar els pèptids de les llibreries i veure si alguna d'aquestes llibreries inhibeix el procés d'alliberament de continguts, l'emissió de fluorescència. Bé, en el nostre cas, el que vàrem utilitzar va ser una peptidoteca de 6 aminoàcids i en format de rastreig posicional. Què vol dir això? Doncs el que tenim són col·leccions de
pèptids d'hexapèptids, en les quals, en la primera de les sublibreries el que tindríem és la primera posició definida, és a dir, tindríem alanina en la primera posició, aspartic, glutàmic, fenilalanina i així successivament fins a triptòfan o tirosina. D'acord? Fixeu-vos que en la nostra llibreria vàrem evitar gastar cisteïnes perquè formen, com sabeu, ponts disulfur i això pot complicar els assajos. Van decidir treballar només en els 19 en la resta en els altres 19 aminoàcids naturals. Bé, en la segona sublibreria el que fem és definir la segona posició, exactament igual que en el cas que vos he explicat anteriorment per a 3, així successivament. Una tercera sublibreria en la que definim la tercera posició, una quarta en la que definim la quarta i una cinquena i una sisena en la que definim les posicions 5 i 6. De manera que cadascuna de les sublibreries el que tenim són col·leccions, 19 col·leccions distintes per a la primera, una per cada aminoàcid tret de la cisteïna, com vos he dit, 19 per a la segona, 19 per a la tercera i així successivament. Com que són 6 sublibreries diferents, doncs 19 per 6 tindríem 114 peptidoteques diferents. Cadascuna d'elles, fixeu-vos que com tindria randomitzats 5 aminoàcids diferents, això fa que tinguem un nombre bastant gran de seqüències de l'ordre de més de 2 milions i mig de seqüències de pèptids diferents. En total, la peptidoteca conté, com veieu ahí, més de 47 milions de pèptids diferents. Bé, doncs, igual que en els exemples que vos he mencionat abans, del que es tracta és de fer els assajos d'aquest alliberament de continguts en els liposomes que vos he dit abans en presència d'aquestes llibreries i veure en quina posició quins són els millors aminoàcids que funcionen, els aminoàcids que funcionen millor. Bé, abans vos he ensenyat un esquemeta en què tot era molt senzill, però en la vida real els resultats són menys evidents que abans. Si vos fixeu ahí, les barres poden anar cap a dalt o cap a baix, això vol dir que poden dificultar l'alliberament dels continguts o fins i tot facilitar-lo. A nosaltres el que ens interessava era aquelles seqüències que dificultaven, però en qualsevol cas podíem observar en totes dues direccions. El que es tracta en estos assajos és triar per a cadascuna de les posicions. Fixeu-vos que ahí teniu les 6 sublibreries, en cada una d'elles tenim un dels aminoàcids. Fixeu-vos que en l'eix d'abscissa el que tenim és alanina, aspartic, glutàmic, fenilalanina, glicina i així successivament. Doncs n'hi ha que buscar aquelles que tenen un major resultat. Per exemple, els que teniu ahí destacats en un asterisc. Fixeu-vos que quan en una posició n'hi ha més d'un aminoàcid, el número de combinacions d'aminoàcids que n'hi ha que sintetitzar definits és més gran. Doncs n'hi ha que triar amb una certa racionalitat, és a dir, n'hi ha que pensar un poquet. Per exemple, si aspartic i glutàmic els dos me donen molt bé, doncs potser com que els dos són aminoàcids àcids, potser només triar un dels dos és suficient, perquè si en triem diversos aminoàcids per cada una de les posicions, el nombre d'aminoàcids definits que n'hi ha que sintetitzar pot ser molt gran. D'acord? En qualsevol cas, en el nostre cas, vam haver de sintetitzar un nombre de seqüències definides del voltant de 24 o 25 seqüències diferents, de les quals van haver un parell de seqüències que funcionaven molt bé inhibint l'alliberament de continguts, per tant, bons candidats per a inhibir el procés de fusió. Aquestes seqüències són les que teniu ahí, estan escrites en minúscula, els aminoàcids, si vos fixeu, estan escrits en minúscula en lloc de mayúscula, perquè normalment en química peptídica els aminoàcids de la sèrie D
els simbolitzem en lletres minúscules. I el fer la llibreria d'aminoàcids de la sèrie D era perquè els aminoàcids de la sèrie D no són susceptibles de degradació per les proteases cel·lulars i per tant són més resistents. Des del punt de vista de búsqueda de fàrmacs són més interessants. Bé, en qualsevol cas, les seqüències que teniu ahí destacades en groc i en taronja sobretot van ser unes seqüències que donaven uns bons resultats inhibint la fusió. No obstant això, us haig de dir que en el mercat, quan nosaltres vam fer estos experiments, ja n'hi havia un fàrmac que s'anomena Fusion, que és de Roche, que s'anomena també T20 i que és un pèptid que inhibeix la fusió i que també s'ha incorporat en el còctel de fàrmacs que prenen els malalts de sida. Bé, este pèptid és un pèptid de 33 aminoàcids, com es diu ahir, i que ha sigut acceptat per la FDA com a fàrmac. Com veieu, és un pèptid de 33 aminoàcids, això vol dir que químicament és difícil de sintetitzar i bastant car. Penseu que els nostres pèptids són només 6 aminoàcids, el qual els feia molt interessants. Per a veure si els nostres pèptids tenien alguna activitat no solament in vitro en els liposomes, sinó també in vivo, el que vàrem fer va ser posar a punt un assaig cel·lular per a estudiar la fusió de membranes. En aquest assaig el que se fa és expressar cèl·lules, cultivar cèl·lules, millor dit, dos grups de cèl·lules, unes que inclouen el receptor CD4 del virus del SIDA i unes altres cèl·lules que porten la GP41. Si aquestes cèl·lules se fusionen, el que ocorre és que se formen aquestes imatges que teniu que podeu veure en la imatge, en les quals se formen cèl·lules multinucleades, s'anomenen sincitis, suposo que se dirà en català, que són cèl·lules que han fusionat les seues membranes i el producte d'això és que n'hi ha cèl·lules que sembla que tinguin com varis nuclis. Doncs bé, la imatge que teniu mostra com els controls d'aquestes cèl·lules, efectivament, quan expressem d'una banda cèl·lules amb els receptors CD4 i d'altres cèl·lules amb els GP41, se produeixen aquests sincitis que mostren el procés de fusió. Doncs bé, aquestes cèl·lules, si les tractem amb el T20, que és el fàrmac de Roche, la idea del T20 és molt senzilla. Fixeu-vos, vos recordeu que vos he parlat de dos hèlixs que s'han de plegar per a que se formi aquesta pinça que ajunta les dues membranes? Doncs bé, el T20 no és més que una d'aquestes hèlixs, la que ahir teniu representada de color rosa. I la idea és la següent: si la hèlix de color rosa s'ha d'ajuntar en la hèlix de color taronja per a formar aquest six-helix bond del que vos he parlat abans, que és el que veieu en la part de la dreta, si nosaltres afegim un excés de seqüències de la hèlix de color rosa, el que farem és que no se puga produir aquest six-helix bundle. Estarem inhibint aquest procés de fusió de membranes, d'acord? Doncs bé, el tractament de les cèl·lules en el T20, efectivament, com veieu ahir, redueix de forma significativa la formació dels simfitios, les cèl·lules multinucleades que vos parlava abans. Doncs bé, què passa amb el nostre pèptid? Doncs quan li afegirem els nostres pèptids, el que veiem és que també podíem inhibir la fusió de les membranes. Com veieu ahir, també s'impedeix la formació d'aixòs sincitis que teniu en la part de dalt. Això es pot comptabilitzar, com se redueix, ahir teniu una gràfica que mostra com es redueix la formació dels sincitis i això va ser molt, com podreu entendre, molt encoratjador. El problema que va tindre, la realitat és que, tot i que funcionaven molt bé els nostres pèptids, quan comparàvem la concentració de pèptid que se necessita, i això és el que es mostra en la gràfica de la dreta,
doncs en els nostres pèptids necessitarem una concentració de pèptid molt major que en el T20. I això és la raó principal per la que jo estic encara així donant-vos les classes i no hàgim donat un salt a la farma. Res, això és una xuteta broma. Doncs bé, és un exemple, per acabar, de la utilització de la química sintètica per a un cas concret d'estudi d'un assaig. Amb això acabaríem este tema i també l'assignatura. Acabem, per tant, el curs. Som conscients tots que este ha sigut un curs un poc molt especial pel fet de la malaltia del Covid-19 i la pandèmia que s'ha produït i que espero que tots estigueu bé i que puguem acabar el curs bé fent una avaluació dels vostres coneixements el més justa possible. Doncs bé, fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció.